Deltebre Dansa compleix 18 anys. El Festival de Dansa Contemporània tindrà lloc a Deltebre del 3 al 16 de juliol. Sota el lema Movement Matters, el festival posa de relleu la importància dels petits gestos i apela a la funció reivindicativa de la creació artística. La presentació de la nova edició del Festival Deltebre Dansa, arribem a un altre estiu en força, perquè Deltebre, quan comencem el Festival Deltebre Dansa, pues Deltebre s'ha vist d'aquelles millors gales per a poder projectar l'essència del nostre Delta. Un festival pues, que en Roberto Olivan al capdavant pues acaba tenint pues, tot el relleu internacional, però també el despertar d'aquest orgull de territori, aquest orgull de poble. La dansa contemporània i el circ acaben tenint pues, la millor protagonisme de tot el territori, de tot el país, a la capitalitat del Delta, que és futur, però també és consolidació i solidesa del present en fer aquest ambaixador propositiu del nostre municipi, del nostre Delta. En paraules de Roberto Olivan, fundador i director artístic del festival, qui sap si tal vegada Deltebre Dansa pugui ser la llavor que germini un nou petit i gran canvi. Ara fa 18 anys, aquest any, i això ha sigut motiu de repensar moltíssimes coses a nivell intern també. Hem pensat que mereixia un festival d'esta categoria pues, que internament poguéssim gestionar-ho millor, hem treballat moltíssim perquè internament tingués una força que mereix i així des de dins cap a fora poder oferir el millor que pot oferir este festival d'arts escèniques, com dèiem abans. Caps de cartell, hi ha una companyia que li tenim molt de pressi dins el sector de la dansa contemporània i és la cooperativa Maura Morales. Ella ja va estar aquí una vegada i la tornem a tindre esta vegada, no ella en escena, però sí la seva companyia. És un tipus de treball on realment és on nosaltres diem que l'accent innovador ho aporta, aquest tipus de treball escènic. I treballs com De Fracto, per exemple, que serà la companyia que obrirà el festival el dia 3 de juliol, on el contorsionisme, les verticals, el joc humorístic que porta aquesta companyia, creiem que és el més idoni per obrir el festival. Movement Matters, el moviment importa. Deltebre Dansa és un projecte fundat i organitzat per la companyia Ropa. Compta amb el suport del Departament de Cultura, el Ministeri de Cultura, l'Ajuntament de Deltebre i la Diputació de Tarragona.